benvinguts. La Teo Candela, comencem a una sessió del cicle de producció col·lectiva Terrassa, passat, present i futur, que organitzem conjuntament amb l'Arxiu Històric i amb el Centre d'Estudis Històrics. I avui farem l'última taula rodona, on volem tancar amb les experiències que vam començar, per fer una mica de la manera, per dir que tots heu aconseguit el cicle, vam començar amb les col·lectivitzacions, no? Perquè volíem veure les experiències col·lectives de producció del passat, i avui creiem que ens entregarem més en el tema del present i el futur, no? I tenim el plaer de tenir quatre ponents amb quatre experiències. Comencem per la cantora malagueta, l'Aleix Quintana, que ve a presentar Comunia, Carles Serra, que ens va presentar a Gifi, Margarita Padilla, que ve a presentar Margarita, al final, Grupano, i el Santi Martínez, que ens va presentar Som Energia. La dinàmica que farem serà una dinàmica intentarem fraccionar, com ja vam fer l'última taula rodona, intentarem fraccionar en tres preguntes i una primera part de presentació, on tindrem uns minuts per presentar cada un dels projectes. Després continuarem, ja seria jo perquè sigui més una xarra de Toni l'ordre, començarem de dreta a esquerra, després anirem canviant. Després comencem amb altres projectes, com el model d'empresa que possibilita els projectes, la replicabilitat, l'escalabilitat i la competència, i les relacions amb l'administració que possibilita, què possibilitats veiem i quins límits veiem. Comencem amb Comunia, si no ve. Pues Comunia, en principi, és una empresa dedicada al disseny i desenvolupament de software lliure. Estem físicament aquí a la Candela, com tots sabem que estem aquí. I els tres integrants de Comunia, el Carles, el Quim i jo, el nostre entorn laboral i vital de sempre, que havia estat en règims de precarietat, i és per això que va arribar un moment que vam haver de pensar en mecanismes de defensa per millorar i construir projectes per poder-nos assegurar tant drets per a la nostra comunitat com per poder negociar les nostres llibertats. Ens considerem una empresa política en quant a que busquem emancipació tecnològica de comunitats reals a través de software lliure. També perquè tenim la contribució al Procomú com a modus operandi, perquè considerem que estem insertats en cicles que no es podrien conservar sense la propietat comuna. D'una banda, l'activitat diària de Comunia en projectes de col·laboració en el marc digital, amb els seus lliures acords, amb les seves etiquetes i amb les seves dinàmiques, fa que imaginem tant per l'Ateneu on estem com per la ciutat, pràctiques similars amb la base del Procomú de col·laboració de l'USP. I d'altra banda, el contacte aquí a l'Ateneu amb projectes solidaris i amb persones afectades, fa necessari també que ens haguem de dotar de mètodes que possibilitin un marc d'ajuda mútua i un marc de contribució. I hem vist des de la pràctica com plantejament de producció P2P ofereix solucions pràctiques i assequibles per a les comunitats reals amb les que treballem. Davant d'aquesta possibilitat, per tal d'aconseguir que aquestes comunitats reals siguin capaces de pensar, actuar i créixer, creiem que es necessita dotar-nos d'economies comunitàries resilients, que siguin que aguantin les crisis com l'actual, i possibilitats també d'interconnexió amb el mercat. No? I per això a Comunia també ens ocupem d'educar sessions formatives en aquests àmbits i assessories. I és una mica els camps d'actuació de Comunia. I ja està. Bé, jo us parlaré de Gifi. En la introducció introduiré algunes coses més i després seré més breu.
Gifi bàsicament és una xarxa de telecomunicacions ciutadana, és a dir, una xarxa informàtica on normalment mitjançant antenes wifi el que fem és connectar equips i podem intercanviar dades de la mateixa manera que fem una xarxa interna d'una petita empresa, la casa nostra o el mateix internet, no? I aquesta xarxa de telecomunicacions ciutadana té tres prioritats, que té tres característiques fonamentals, que una és que és oberta, això implica que com està feta aquesta xarxa tothom sap, pot saber com està feta, per tant és fàcil millorar-la, mantenir-la o ampliar-la. És lliure, és a dir, que no s'hi poden posar restriccions en l'ús d'aquesta xarxa, i és neutral, que els continguts que viatgen en aquesta xarxa informàtica no es poden filtrar. Més enllà del que produeix Gifi, que és aquesta xarxa de telecomunicacions, Gifi bàsicament el que és o qui és una comunitat bastant àmplia, no? Una comunitat que posa en valor la cooperació social i la producció de la distribuïda, no? A Gifi trobem doncs, des de particulars, empreses, institucions, associacions i diversos perfils doncs, informàtics, activistes, estudiants, instal·ladors o fins i tot gent que l'únic que vol és mitjançant Gifi aconseguir internet, que ja, perquè és molt més barat, perquè no pot aconseguir d'altres maneres, doncs fer-ho, no? Jo crec que s'entén molt ràpid, si ensenyo un moment el mapa. Això és el mapa. Si pots fer una mica de zoom. Això és bàsicament les connexions que existeixen ara mateix a Gifi, doncs gent connectant-se entre si, a la majoria d'aquestes connexions mitjançant antenes wifi, no? I es poden intercanviar tot tipus de dades, en el qual oferíem a internet a una xarxa interna, no? Tot i que a nosaltres, a la Cime Informàtica, ens agrada molt fer pings, que és demanar veure com et respon un equip que està a l'altra banda de la xarxa i poder veure com es comuniquen equips que estan a molts quilòmetres. La realitat és que Gifi el major ús que se li dona és un ús bastant, un marc bastant municipal o comarcal. Llavors a mi m'agradaria, més enllà, si voleu després preguntem coses típiques de Gifi sobre internet, si és possible, no tal i qual, però a mi m'agradaria destacar dues coses sobre la xarxa, que és la propietat i una mica com es governa, no? En quant a la propietat, el curiós de Gifi és que no és una propietat exclusiva d'una empresa o de l'autoritat pública o privada, sinó que cadascú que munta infraestructura és propietari de la seva pròpia infraestructura, no? Aquesta infraestructura que un munta no es va pagar sola i necessita altres per crear xarxa. Llavors, d'aquí surt quan diem que Gifi és un acord d'interconnexió entre iguals i que la propietat de Gifi és propietat de tots els seus participants, no? Això és possible, tenir aquesta copropietat, no? On jo necessito infraestructures d'altres per utilitzar la xarxa, per una eina bàsica que és un contracte que tothom firma, que és els comuns de l'això, els comuns de la xarxa oberta, lliure i neutral. És un simple document d'acords on tothom el firma per poder estar a Gifi i l'únic que fa és doncs, gestionar possibles conflictes que hi hagin a l'hora d'utilitzar de forma compartida aquestes infraestructures, pel bé doncs, de la xarxa que tothom la pugui utilitzar. Bàsicament, el que es fa és gestionar de forma compartida els excedents d'aquesta xarxa de tal manera que tothom en surt beneficiat. I una altra qüestió característica, com us deia, de la Gifi.net és la seva producció distribuïda, o P2P, o crowdsourcing, o dels comuns, com vulgueu, i això és possible gràcies a unes eines determinades que té, no? Per nomenar-ne algunes, o les més importants, són les llistes de correu, com us coneixereu, el projecte de Gifi en tot de 30 llistes de correus, unes 10 són tema de llistes temàtiques que parlen d'una cosa molt concreta com la web o la gestió no sé quants quantos, i unes 20 són de gestió territorial, és a dir, Gifi Vallès, Gifi Madrid, Gifi Empordà, etc. No? En aquestes llistes són públiques, tot el contingut que circula en aquests correus es pot buscar a través del Google i és accessible per tothom. Hi ha altres eines, atípics en altres projectes P2P, com fòrums, on es poden crear discussions de forma oberta on tothom pot accedir-hi, wikis per la documentació, xats on sempre hi ha algú que t'ajuda, et respon, tal i qual, i hi ha una eina que és vital pel projecte, que és la web, amb la que permet gestionar tota aquesta xarxa de forma ordenada i d'una forma transparent i web.
No? És a dir, la web de GIFI.net és essencial per poder veure com està configurada la xarxa, de tal manera que tothom pugui veure com està feta i això li permet doncs, poder-la ampliar, poder-la modificar, etc. etc, etc. També a nivell de governança de la red hi ha institucions, hi ha una fundació de GIFI.net, no? Que bàsicament és important perquè no genera xarxa en si, la fundació no fa xarxa, sinó que crea o intenta crear el medi idoni perquè la gent pugui fer xarxa. No? I sobretot s'ocupa d'alguns buits, sobretot legals, que la pròpia comunitat per si sola no pot arribar-hi. Bueno, llavors també una qüestió a destacar, hi ha grups locals, per exemple aquí n'hi ha un que reuneix cada 15 dies i en hi ha uns 30 grups locals repartits per tot arreu. Llavors, bueno, fins aquí una mica què és GIFI. Sí, després hi ha preguntes. Bueno, pues yo me llamo Marga y trabajo en la cooperativa de trabajo asociado también. Nos dedicamos a hacer aplicaciones web con software libre, pero lo que quiero presentar es la comunidad Drupal. Drupal es un software libre que se utiliza para gestionar contenidos web. Es como en otra gama podría ser parecido a WordPress, que quizá lo conocéis más. Y su modelo de producción responde al modelo de software libre de producción en comunidad. La comunidad es transnacional y está formada por un ecosistema muy complejo en el cual hay empresas con mucho ánimo de lucro, empresas con poco o ningún ánimo de lucro, hay también asociaciones, hay también grupos informales, y también hay muchas contribuciones personales al modo freelance. En Drupal podemos verlo como un medio de producción procomún, en tanto que nos sirve a empresas como la mía, sería un andamiaje para hacer aplicaciones web. Entonces sería el medio de producción que usamos para sobre él hacer personalizaciones o customizaciones, que es nuestra principal línea de negocio. Entonces, lo voy a dejar aquí para luego hablar del modelo más largo. Bé, Som Energia és una cooperativa de producció i de comercialització d'electricitat, d'energia elèctrica, certificada procedència de fonts renovables. L'objectiu, quan es va crear la cooperativa, ara farà uns 3 anys, era que la gent doncs, pogués obtenir aquesta energia procedent de fonts renovables i que, a la llarga, aquesta energia es pogués produir dins dels propis recursos de la cooperativa. És a dir, que arribar al que s'anomena o s'anomenaria un balancer. És a dir, nosaltres produïm tants quilowatts que són els que necessiten els nostres associats per a les seves necessitats i ho fem exclusivament a través de fonts renovables. Aquest, diguem-hi, seria el plantejament de la cooperativa i, per tant, aquí diguem, hi haurien dos paradigmes que la definirien. Un seria la sostenibilitat i l'altre seria la sostenibilitat que vindria a la vegada per dos pilars. Un, la producció a través sempre de fonts renovables, però l'altre amb una incidència també amb la reducció del consum. És a dir, l'objectiu de la cooperativa no és créixer a base doncs, de que la gent consumeixi, sinó que un dels seus pilars és precisament difondre un model que el que faci és incentivar la reducció del consum. I l'altre seria l'economia social, de manera que està organitzat doncs, com una cooperativa de consum. Aquest seria els punts bàsics de la cooperativa. També us ho deixo perquè si llavors em menjaré espai dels altres punts. Entrem en la segona ronda de la premsa.
Si vols... Sí, sí, sí. Doncs va. Segona part. El model d'empreses és una cooperativa convencional, diguem-ne, que forma part, o sigui, es regeix a través de la legislació catalana de cooperatives. De fet, això està plantejant algun inconvenient, perquè la cooperativa va néixer, doncs, no va néixer explícitament amb la intenció d'operar només aquí a Catalunya, però bé, quan va començar a operar era aquí i, per tant, ens vam agafar la reglamentació, doncs, de la Llei Catalana de Cooperatives. Com que s'ha expandit per tot l'Estat, això està provocant algun tipus, diguem-ne, de desajust, però en principi això s'ha provocat que s'haguessin de fer un reforç als estatuts, però continuen funcionant amb aquesta lògica. És cooperativa de consum, per tant, no, o sigui, us parlo més des de la visió del consumidor que de l'empresari, entre cometes, que tinc que hem plantejat a les altres experiències. Com a cooperativa de consum, ara som a prop d'11.000 socis, de fet són 10.000, avui això surt cada dia a la web l'actualització, el marcador, avui érem 10.961 socis, dels quals 9.320 tenen contracte ja de subministrament d'electricitat. Per tant, hi ha més socis que no pas consumidors. Això és degut a dues raons. Una és que hi ha socis que tenen dificultat, o sigui, la gent es vol fer soci per contribuir al projecte, però llavors tenen dificultats burocràtiques per poder fer el pas, diguem-ne, el canvi de comercialitzadora. Gent doncs, que tenen packs d'aquests amb l'electricitat i el gas, gent que tenen, que estan de lloguer i estan en contractes que estan al nom de l'avi del que els ha llogat el pis i per fer el canvi s'hauria d'activar tot el canvi del titular del subministrament. O sigui, amb tot de casuístiques d'aquest tipus. I llavors hi ha una altra que també, que entre que dones alta, és imprescindible ser soci per poder ser client, per entendre'ns, per ser usuari, i clar, hi ha doncs, un període de temps entre que és molt fàcil fer-se soci, fer-se usuari doncs, costa una mica més perquè s'ha de demanar la migració i per tant hi ha un petit decalatge i això explicaria aquesta diferència. Com a empresa, diguem, perquè clar, aquí o sigui, hi ha els consumidors, però llavors hi ha el nucli de lo que seria l'empresa, no està organitzada com a cooperativa de producció, sinó que funciona com, diguem, com una empresa que dona servei als associats de consum a la cooperativa. I aquest nucli, diguem, de professionalització, de fet suposo que això en un futur doncs, es pot buscar altres models organitzatius, però de moment doncs, el que s'ha anat fent, com que s'ha anat creixent a poc a poc, s'ha optat doncs, per funcionar doncs, amb contractacions al règim general de la Seguretat Social i ara hi ha 8 persones treballant. Tenim, hi ha una direcció general, una direcció de mercat elèctric amb 3 persones, compatibilitat I2 i comunicació I2. I hi ha tota una sèrie de tasques que en moment s'estan externalitzant amb gestories i amb proveïdors externs. Llavors, l'altra cosa és que fixeu-vos que l'estructura, o sigui, això dona una idea del que és la dimensió del negoci, entre cometes. Aquestes 8 persones donen el servei a aquests 10.000 usuaris o 10.000 clients, o sigui, és una estructura molt petita per una... un nombre d'usuaris molt elevat. Això per què és? Perquè bàsicament el sector on s'està operant fonamentalment és el de la comercialització de l'electricitat. I la comercialització significa tenir molt poca estructura. Perquè o sigui, de les 4 fases que hi ha, dels 4 processos que hi ha,
des de la producció elèctrica fins a la comercialització, doncs clar, la comercialització bàsicament seria bueno, com un operador virtual de telefonia, o sigui que no requereix cap tipus d'estructura, només aquesta estructura, diguem, gerencial en el nucli. La producció sí que necessitaria, diguem-ne, més estructura, però, de fet, com que només s'està operant amb producció d'electricitat, bàsicament amb panells fotovoltaics, això també s'instal·len els panells i es contracten uns manteniments externs, per tant s'externalitza això i això fa que l'estructura d'ocupació de moment sigui mínima. I aquesta seria una mica les quatre claus del model d'empresa. Bien, pues entonces volvemos a agrupar y su modo de producción P2P. Voy a explicar un poquito cómo es la organización de lo técnico y luego intentaré transponerlo a la organización social. Drupal es un software colaborativo y un software colaborativo para triunfar necesita facilitar las contribuciones. Entonces, para facilitar las contribuciones, el software Drupal se ha diseñado como un software modular. El software, lo contrario de modular, es monolítico. Monolítico de una sola pieza. Drupal no es monolítico, sino que es modular. Por tanto, hay lo que llamamos el core, el núcleo, el software compartido por todas las instalaciones de Drupal, y después estarían, el core, el corazón, ¿no? Y después estarían los módulos, que son los desarrollos añadidos. Entonces podríamos ver la primera imagen. Vale, eso es el software, ¿eh? No las personas. En el centro estaría el software compartido por todas las instalaciones y después estarían los módulos. Lo que pasa que para esta imagen no es buena porque para poder integrar un núcleo con unos módulos contribuidos hay que hacer un trabajo extra para que las superficies no sean lisas. Si tú quieres construir algo más grande con superficies lisas, pues o eres tan ingeniosa como lo hacían los romanos o le pones amalgama, ¿no? Dos superficies lisas no manchan bien. Entonces, está el invento ese de cómo hacer que el core enganche con los módulos. Y entonces se han diseñado, ahora esto es no es una metáfora, ¿no? Es algo técnico, los hooks, unos ganchos, que hacen que la cosa sea más bien parecida a un puzzle en el que todas las piezas tienen el mismo contorno, por tanto de alguna manera son iguales, pero en realidad todas las piezas son distintas y solamente algunas posibles combinaciones nos dan un significado útil. Entonces, deberíamos intentado ahí pintar esos ganchos, ¿no? En los que el módulo entra en el core y el core en los módulos. Vale, entonces, a la vez, lo que he querido pintar ahí es que cuando contribuyes con un módulo, tienes que dar la opción a que otras personas a su vez contribuyan sobre tu módulo. Entonces, al sistema de las muñecas rusas. Por eso, cualquier módulo que yo quiera hacer, a su vez, debe ofrecer esos ganchos. Entonces, las modificaciones de software sobre el núcleo requieren mucho consenso, son la parte común y son modificaciones muy lentas, de largas discusiones. Las modificaciones y la construcción de módulos no requieren ningún consenso. Es una parte ágil y muy dinámica. Y la conclusión que sacaríamos de esto es que para programar software colaborativo tenemos que hacer un esfuerzo extra, que a veces hacer esos ganchos, entender cómo funcionan, puede ser el 30 o el 40% del trabajo que haces, ¿eh? Porque tienes que entender cómo son los ganchos de los demás y a su vez tú ofrecer un sistema de ganchos para quien vendrá después, ¿no? En contrapartida nos beneficiamos también de todos los módulos contribuidos, aunque a veces cuando inicias un proyecto no está claro si el balance, qué platillo de la balanza va a pesar más. Eso sería la organización técnica. Ahora, las personas que programan eso, de alguna manera replican esa forma de organización. Si podemos ver la web, ¿podemos ver al drupal.org/project/drupal? Sí.
no se ve nada, pero está todo. Vale, esa es la web en la que las personas que mantienen, las que llamamos mantenedores del core, del módulo, perdón, del núcleo, vuelvo a empezar. Esa es la web dedicada al núcleo de Drupal. Entonces, lo que vemos, os voy a dar la espalda un poquito. Lo que vemos a la derecha es la lista de personas mantenedoras de Drupal, que serían las responsables, esa lista de ahí, ¿vale? Entonces, para cada una de ellas, a la derecha de su nombre hay el número de commits con los que ha contribuido. Un commit es un conjunto de líneas de programación que hacen una aportación útil. Un concepto impreciso, pero que nos entendemos, ¿no? Puede ser 3 líneas o 23. Y debajo de ahí, si vamos más abajo, podemos ver que hay un enlace a todos los contribuidores, los committers. Pincha acá, vale, eso es. Y ahí voy a tener la lista de todas las personas del mundo mundial que han hecho alguna aportación al código de Drupal. Vale, y ahí, para un momento. Ahí vamos a ver, tiramos. Así es. Vale. Para cada contribuyente, ¿cuándo hizo la última aportación? ¿Cuándo hizo la primera? Lo cual nos da una idea de su perseverancia y cuántas ha hecho. Entonces, si entramos en alguno de ellos, en el que más lo voy a tener, ¿vale? ¿Qué? Que ha hecho 11.224 aportaciones. Pues ahí, si internet se porta bien, veremos mucha más información sobre cuál es la aportación. Bueno, vale, ahí veremos su perfil, como no se ve bien, pues tampoco vamos a entrar, ¿no? Pero, o sea, a lo que, para hacerlo más breve y menos incómodo, esta misma estructura que tendríamos replicada para cada módulo, o sea, podríamos ver quiénes son los mantenedores y quién ha hecho aportaciones, y también para todas las traducciones, para todos los temas gráficos, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, lo que quiero enseñar con esto es que detrás de una comunidad hay un esfuerzo muy grande, porque estas webs que ahora vemos aquí, hay que programarlas para que todos esos datos se automaticen y estén siempre actualizados y fiables. O sea, no hay una persona ahí escribiendo quién hizo un commit, sino que cuando introduces un commit en el SOGA, automáticamente eso se actualiza ahí. Por tanto, todo ese trabajo de ganchos que veíamos en el SOGA, en la organización de la comunidad, tiene también su correspondiente, ¿no? Y lo voy a dejar aquí, ¿no? Con esta idea del gran esfuerzo que conlleva hacer fáciles las contribuciones. Bueno, retornant a Giphy, estan parlant amb el món empresarial és contraposar un model de xarxa privada, sigui de titularitat pública o privada, amb un model de xarxa oberta, com el de Giphy. No? En el model de xarxa oberta el que ens trobem és que no hi ha una única titularitat ni exclusivitat, és a dir, que tothom que participa a la xarxa participa en les mateixes condicions, no? A diferència del model de xarxa privada, que només uns pocs tenen accés a tot. Llavors, en Giphy el que ens trobem és que no, en el model de xarxes obertes, és que no es treu rentes tant de l'explotació de la xarxa, sinó de serveis afegits i de la mateixa construcció de la xarxa. És a dir, en un model de xarxa privada estem acostumats a que pel fet d'utilitzar allò, doncs, no, l'empresa ho explota i hem d'anar pagant tant per persones. En Giphy no funciona així, sinó que trobem bàsicament molts instal·ladors, electricistes, empreses de serveis informàtica, botigues, tal i qual, que el que fan és aquesta part de construcció de xarxa, i llavors ens trobem moltes empreses oferint serveis entorn a aquesta xarxa. No? Això permet a economies de mar, molt a nivell de territori, oportunitats per a professionals i petites empreses perquè juguen a les mateixes condicions, i també una qüestió interessant és que facilita les inversions, no? Les inversions en la xarxa privada només les fa l'accionariat o el propietari de la xarxa, en la xarxa pública qualsevol pot invertir en aquella xarxa. No?
Una qüestió curiosa també és que arriba el tema de la cobertura de la xarxa, arriba a molts llocs on el model de xarxa privada no pot arribar, no? Precisament perquè no es mouen en models de negoci, sinó que s'arriba en funció de la voluntat dels participants que hi ha en aquesta zona, no? I una cosa que és bastant diferent amb la xarxa privada i la pública és el tema de la garantia del nivell de servei, no? Una xarxa privada, la garantia del nivell de servei només ho pot donar el propietari, no? O els seus partners, el que sigui, i en la xarxa oberta són els mateixos participants que donen aquestes garanties i que hi ha suport en el servei, no? De tal, perquè això sigui possible, bàsicament hi ha algunes eines que són claus. Una és, com us deia abans, la llicència aquesta dels comuns, de la XOL. Una altra són codis de bones pràctiques, no? per fer créixer la xarxa en coherència i ordenada, i l'altra són institucions com la Fundació. I bueno, fins aquí. Gràcies. Bueno, nosaltres, o sigui, com a Comunia, no, primer no som cap entitat que s'ocupi d'infraestructura neutral, com ja pugui ser GIF, ja pugui ser Sonergia, sinó que ens dediquem al software i com a empresa en si no donem infraestructura. No? L'únic que sí, que el fet d'estar insertats, el que deia abans, del mode de producció P2P, el fet d'utilitzar un procomú, que és el que estava explicant la Marta, no? I que nosaltres també estem fent servir Drupal, per exemple, no? Que tots els desenvolupaments que fem nosaltres venen amb una llicència concreta, amb una llicència que és GPL, que ho marca concretament com ha de ser aquest comú, i oferim les nostres contribucions, el nostre desenvolupament, un altre cop cap a la comunitat, no? S'ofereix un altre cop en forma comuna. I això ho possibilita, entenem nosaltres, que possibilita que una empresa, si vol començar, hereda tot el desenvolupament, tota la innovació que hi ha hagut, que és un desenvolupament altíssim. Bueno, hem pogut veure Drupal, les línies de codi que té, que és un desenvolupament que si hagués de fer una empresa de zero, de bones a primeres, seria impossible, no podria passar. I és això, nosaltres oferim el que fem. Escalabilitat, no? Sí. Escalabilitat. Giphy, quan posa allà, el 2006, veieu allà un cronòmetre d'edat que va dient el moment en què es troba, neix per Osona, més o menys, i això és un mapa que ensenya com va creixent la xarxa. És bastant espectacular, i això, després veiem si voleu un moment la corba de creixement, que és molt exponencial, i això es dona bàsicament doncs, perquè estem fent la xarxa oberta. No? En quant a replicabilitat, bueno, s'ha de dir que Giphy no neix perquè algú se li acudeix fer això una idea brillant, sinó que abans de Giphy ja existien moltes comunitats de wireless, no? I moltes d'elles, curiosament, quan Giphy se'ls hi acosta, en comptes de competir, el que fan és sumar-se al projecte de Giphy. Vale? La qüestió de les xarxes obertes, el curiós que poden conviure xarxes obertes i reques, retroalimenten, perquè si són obertes expliquen com es fan, tenen discussions obertes, etc. Però fins i tot, si n'hi ha una que ho té més ben plantejat que una altra, es poden donar casos en què una absorbeixi a l'altra. En el cas de Giphy, sí, això no sé si ha acabat, però si hi ha una altra pestanya, aquí hi ha la corba de... Bueno, aquí hi ha la corba de creixement, que us diu més o menys la quantitat de nodes, ara no sé si van per uns 20.000, no? Operatius, de punts que estan connectats entre si, i aquí veiem una mica doncs, l'escalabilitat del projecte. Segurament un canvi d'escala Giphy el farà amb el tema de fibra, vale? Que és on ara mateix s'estan dedicant molts esforços, gent pensant
i mirant a veure com es pot implementar. És una mica més complicat que molts dels nodes que estan ara funcionant, que és per wifi, però segurament es preveu que el fet de treballar en fibra i estar present en punts neutres com des de fa uns anys d'estar, etc., això pot donar encara un canvi d'escala important al projecte. I, bueno, fins aquí. Sí que existeixen alguns límits tècnics en quant a escalabilitat, jo estic convençut que superaran, no? Temes més tècnics, si TV4, TV6, tal i qual, però, en principi, el que hem vist fins ara és un projecte completament escalable, no? Fins i tot hi ha algunes aplicacions pel manteniment de la xarxa que són distribuïdes, que són com els servidors de gràfiques i tots esfederats, bueno, no explicaré què és, però són coses que estan pensades perquè estiguin a molts llocs de forma coordinada i federada, no? El qual permet encara una escalabilitat més gran. I, fins aquí. En quant a altres projectes, bueno, el millor que és... En altres projectes... No, si hi ha la vostra competència, si per sobre, com diria... Ah, xarxes privades. Jo quan sento per la gent de Gifi sempre diu que no tota la xarxa que hi ha d'haver de ser xarxa oberta, hi ha d'haver xarxes de tots tipus, no? El problema segurament és que estem massa acostumats a veure fer xarxa només privada, no? I l'interessant seria que hi hagués més xarxa oberta, però sí, són models completament diferents, la xarxa privada amb el model de xarxa oberta. Me voy a escapulir un poco de la pregunta y voy a explicar otra cosa. Espero que sea interesante. Vuelvo a retomar la idea del enorme esfuerzo extra que se hace para producir un software colaborativo y para organizar una comunidad de producción. Entonces, ¿por qué todo este esfuerzo extra, ¿no? ¿Por qué empecinarse en este modelo? Bien, lo que subyace detrás de este modelo, a mi entender, es una antropología negativa, según la cual la mayoría de gente actuaría buscando su propio beneficio. Es decir, una antropología que nos dice que la mayoría de gente actuaría por egoísmo. Por tanto, los enemigos de la comunidad van a ser muchos, ¿no? El oportunismo, los parásitos y todas las formas de corrupción que van a hacer que el bien común se esquilme y se redunde solamente en beneficios particulares. Por tanto, la comunidad, para sobrevivir, ya no para replicarse, sino para subsistir, debería tener unos mecanismos poderosos de disuasión del egoísmo, ¿vale? O sea, la comunidad dice, bien, hay egoísmo, somos muy egoístas, entonces, ¿qué hacemos con ello para seguir siendo comunidad? Y lo que se ha inventado en este modelo, que no sé si es replicable o no, es el mecanismo que disuade del egoísmo es la reputación, mis méritos, cuáles han sido mis contribuciones, ¿no? Por eso tenemos ahí una comunidad meritocrática en la que el reconocimiento de los méritos es básico, según esta forma de entenderla, para estimular las contribuciones. Y es la única manera que tenemos de controlar el egoísmo o de hacer que el egoísmo, para conseguir una buena reputación, redunde en el beneficio de la comunidad. Entonces, para que todo esto funcione, tiene que haber mucha vigilancia. Fijaos que la contrapartida de ese listado de contribuciones es que todos estamos viendo lo que está haciendo todo el mundo, ¿vale? Esa exposición pública, una vigilancia de muchísimos ojos, y creo que eso es lo que está en la base de ese gran esfuerzo por inventariar las contribuciones. En una comunidad meritocrática, las contribuciones han de estar inventariadas y al día, porque hemos de saber quién está haciendo quién contribuye con qué. Por tanto, el valor que cohesiona a una comunidad de este tipo sería la transparencia. Tenemos que ver todo, saber todo de la comunidad. Tiene que haber transparencia, pues tanto en los mecanismos de ingreso como en saber qué es lo que cuenta para la comunidad o no. O sea, a lo mejor pues organizar una fiesta y tomar cervezas informalmente, pues eso no cuenta, no se inventaría. Ahí es una actividad de la comunidad que tiene otra página que va por otro lado, ¿no? Pero, es decir, entonces todas las normas, Drupal tiene un montón de normas, desde cómo puedes usar el logo, cuáles son los colores corporativos, bueno, toda esa formalización, ¿no? Entonces, eso naturalmente recibe críticas. ¿Cómo no?
El una de las críticas a una comunidad meritocrática, que no puedo ahora extenderme por tiempo, ¿no? Pero más o menos se le viene a decir que no tiene en cuenta cuáles son las condiciones que hacen que alguien pueda contribuir. Por ejemplo, alguien está contribuyendo porque alguien le está haciendo la cena. Entonces, quien hace la cena no sabe su contribución. Entonces equipara condiciones que de base son desiguales, ¿no? Pero bueno, digamos que enfrente de esta antropología pesimista estaría una antropología optimista que nos dice que la mayoría de la gente actúa buscando el bien común. Por tanto, la mayoría de gente está movida por altruismo. Entonces, cuando tenemos una comunidad altruista, podemos olvidarnos de todos estos grandes costos que tiene inventariar todas las contribuciones y normativizar todo lo que cuenta y lo que no cuenta y tal, ¿no? Nos podemos relajar. Una comunidad basada en la confianza sale muy barata porque todo funciona de suyo, ¿no? De forma orgánica, pues todo irá funcionando porque como todos queremos el bien, pues la resultante es buena por fuerza. Y el valor que aglutina esa comunidad, donde antes teníamos la transparencia, en una comunidad basada en esta antropología optimista, tendríamos la confianza. La confianza es una cosa muy buena, muy barata, digo, para una comunidad, pero el problema que tenemos con ella es que es muy difícil de instrumentar, ¿no? Porque, ¿qué sería? ¿Por qué confío en ti o no? ¿Qué hacemos cuando se rompe la confianza? Entonces, nos lleva un tipo de problemas de otro tipo que a mi juicio son los problemas que están en comunidades más asamblearias, más horizontales, donde este presupuesto de bondad es compartido, ¿no? ¿Puedes usar la tercera? Diem això, no? Quan hi ha confiança, doncs, pues, con pues basta, no? Para que hacer más, no? Y bueno, lo dejo aquí, quizá luego en el debate, pues, ya más profundización. No. Abans he deixat de comentar una cosa que és important i que ve a tall d'això que estem comentant ara. Que t'hem parlat, o sigui, Som Energia és una cooperativa de consum que té unes necessitats organitzatives i això dona lloc, doncs, una empresa per servir aquesta cooperativa de consum, però és un altre pla encara, que és l'activisme, és a dir, està organitzada per una sèrie de grups locals, com el que tenim aquí a Terrassa, que som residents aquí a l'Ateneu també, que el que fan aquests grups locals és propagar la bona nova del nou model energètic que defensa, doncs, la cooperativa. Aleshores, els grups locals són, de fet, o sigui, els que fan que l'organització es propagui i que no hi hagi d'haver pràcticament cap tipus, doncs, d'inversió en comunicació, en màrqueting, que és una de les claus, doncs, i de les despeses més importants que tenen, doncs, les empreses amb afany educatiu. Quan anem com a grups locals a fer presentacions, de fet ha sigut la manera que durant aquests 2 anys s'ha anat expandint l'entitat, l'organització, a base de presentacions, jo sempre dic, a nosaltres no ens interessa guanyar clients. O sigui, no volem créixer com una organització oferint, doncs, un producte, sinó que nosaltres el que fem és donar la possibilitat a gent que vol participar, doncs, d'un objectiu, d'un canvi de paradigma, doncs, que
que s'hi pugui, doncs, qui pugui participar. I, diguem-ne, la idea és aquesta. Això és, diguem-ne, jo crec que és determinant i que és el que fa, doncs, que aquesta cooperativa, doncs, encaixi amb aquests models que estem parlant ara. Replicabilitat, doncs, en tant que una organització que comercialitza energia elèctrica, doncs, és replicable i, de fet, nosaltres som d'alguna manera una rèplica d'altres experiències que ja fa temps que estan funcionant a diferents llocs d'Europa. I, de fet, hem begut de la seva experiència, dels seus èxits i dels seus fracassos i dels seus límits. Potser el nostre referent més interessant és una cooperativa que hi ha a Flandes, a Bèlgica, que es diu EcoPower, que sembla que són ara uns 60.000 usuaris, o sigui que és una organització, doncs, ja amb una dimensió important. Ells van començar com a cooperativa intentant començar per produir energia per després distribuir-la. I es van trobar que no aconseguien arrencar perquè, doncs, hi havia una necessitat, doncs, d'inversió, de tenir, doncs, crèdit, de poder, doncs, necessitats de crèdit per començar a produir, o sigui, invertir en els projectes que després permetés produir, i això significava que, clar, quan tu anaves a buscar gent, doncs, els convidaves a participar, doncs, en un projecte que amb uns terminis podien després beneficiar-se d'aquesta producció. Finalment van veure que per aquí no anaven bé i que el que havien de fer era al revés, era començar a comercialitzar i llavors invertir el cicle. Una vegada ja tens els usuaris que ja s'estan beneficiant, diguem, de la teva visió i dels avantatges, doncs, que tu els hi proposes, que no són necessàriament avantatges econòmics, sinó són avantatges, com hem vist, doncs, de poder. A partir d'aquí podràs començar a expandir-te i a buscar, doncs, aquest encaix de dir, produïm tot el que consumim, que seria l'objectiu, i a més ho fem intentant reduir al màxim el consum, doncs, per encaixar amb la idea aquesta de nou model energètic. Dins nostre mateix s'ha creat ja un debat de si la cooperativa ha de créixer de manera indefinida o, com que el seu funcionament és un funcionament assembleari, això porta, diguem, tots els avantatges i tots els inconvenients de la lògica assembleària, si no seria millor que generéssim altres cooperatives adaptades, doncs, territorialment aquest funcionament assembleari, i en tot cas això generaria després una meta cooperativa, una cooperativa de cooperatives que podria utilitzar-se, doncs, en diversos mòduls, en diverses cel·les, compartint, doncs, tots els aspectes d'organització, que són molt complexos en aquest sector, però després, doncs, podríem funcionar, doncs, com entitats assembleàries a una escala molt més local, molt més, doncs, autogestionada i autoorganitzada. I aquest és un debat que hi ha. A la darrera assemblea es va plantejar, hi havia un nucli d'Andalusia que abogava per això, però al moment es va veure que no hi havia encara prou capacitat per poder fer, diguem, aquest tipus d'organització. Però està, diguem, és un dels temes recurrents. Com a escalabilitat, o sigui, el nostre creixement, o sigui, no sé si ha sigut en termes relatius, ha sigut comparable a aquest, però, doncs, això són 2 anys, ens hem situat amb els 10.000 usuaris, per tant, el creixement, o sigui, això vol dir que hi havia, en termes de màrqueting, un nínxol de mercat, o sigui, molta gent, doncs, que estava d'alguna manera esperant algun tipus de proposta, la línia que l'hem fet,
i que per tant això doncs, suposem que té doncs, encara un marge de creixement molt important. I cooperació, doncs, com que nosaltres el tema aquest energètic, ja ho sabeu, aquí està en una situació d'oligopoli, aquí seria, diguem-ne, això ens ho hauria preparat, ho vam debatre, diguem-ne, un acte anterior, clar, nosaltres el que estem dient és fent de David contra aquest Goliat de l'oligopoli elèctric i totes les seves ramificacions polítiques i econòmiques. No? I estem cooperant amb altres organitzacions en la plataforma aquesta pel nou model energètic i també amb altres cooperatives que hi ha a nivell europeu. La idea doncs, és això, és que la gent es pugui entre cometes, produir la seva energia, produir la seva energia neta i fer-ho al marge d'aquests grans oligopolis que indueixen doncs, totes les males pràctiques que coneixem des del tipus d'energia que es fomenta fins a la pròpia organització i a les seves derives perverses. Cooperació i competència en el marc aquest del oligopoli. Ara ho recuperarem. La relació amb l'administració. Bé, una mica en sintonia amb el que explicava abans, una de les principals tasques que fem nosaltres a Comunia és, més que desenvolupar, és copiar, és reproduir coses. Ens dediquem a copiar, gairebé un 90% del nostre temps el dediquem a buscar coses i copiar-les. I com el projecte que viu de la rèplica, quan dius d'això, has de ser conscient de que, que has de ser coherent i has de tenir una certa ètica i retornar el que tu desenvolupes, perquè has begut de coses que han estat copiant, o sigui que tot has copiat ja. I dos, has de bastir una metodologia en com fas la rèplica i com permets aquesta rèplica. Per sort, en el nostre sector, en el sector del software lliure, hi ha eines avançadíssimes que et permeten doncs, fer controlar les versions, veure les revisions, fer forks, és a dir, fer desviacions de tot el codi, tu pots copiar tot el projecte, tu pots copiar pràcticament tot el que hi ha dins aquest ordinador, tu podries agafar i tu podries copiar, no hi hauria cap problema. Hi ha una empara legal que ho permet fer. I així, que és un software que et permet fer tot això, a més de forma distribuïda, que no depens de cap centre, que tu ets el teu centre, és totalment distribuït. I llavors, quan nosaltres desenvolupem, el que fem és utilitzar GitHub moltes vegades per publicar el nostre codi o utilitzar la nostra pròpia pàgina per penjar el codi. I en el cas de quan estem treballant en projectes externs que tenen les seves eines, com podria ser Drupal, que té el seu servidor de Git, utilitzem les seves eines perquè ja que hi són i tenen mecanismes propis de control que a més es complementen amb fòrums, amb gestors d'incidents i tot, doncs l'utilitzem. Però creiem que amb la contribució de codi a vegades no n'hi ha prou i que a més s'ha de fer una tasca de documentació i per això també tenim un blog i un wiki on hi estem penjant tots els manuals i instruccions del que fem. A part de la programació, Comunia també ens dediquem a altres coses, a formació, streamings, sistemes també, i tots van acompanyats d'una estratègia de documentació. No? Un, com a mecanisme intern, perquè som tres persones amb habilitats diferents i que hem de trobar alguna manera per poder compartir tots aquests coneixements. I dos, com a possibilitat de com a
o sigui, per poder permetre l'autonomia i la reutilització d'aquest codi, no? Tant per nosaltres com per, com per tercers. No? Una mica amb la idea de permetre l'abastiment, no? De la nostra, del que fem, que la gent ho pugui fer servir, no? També, sense passar per la dependència de comunia. No? Ho vam fer de manera autònoma. D'aquesta manera donem, o sigui, tenim la idea de donar un enfoc holístic, o sigui que intentem fer públic tot el que podem, sempre quan siguin projectes madurs i així arribar a un cert punt, no, de desenvolupament. I entenem que si estem possibilitant la documentació i la replicabilitat interna en el si de Comunia, també ho possibilites a fora de Comunia, no? Extern. Sí, no, la qüestió és relacions amb l'administració i no n'hi ha. Serà la relació d'una empresa que forma part de l'ecosistema Drupal que ha treballat per la Casa Blanca, però no és una relació de Drupal amb la Casa Blanca. Li deia a Marga que Drupal, veieu la dimensió, la roba de la Casa Blanca està feta de Drupal, no? Que en algun moment tindrà que haver-hi una relació, o sigui, perquè arribi, no dic directe, però directament arriba com a producte perquè l'administració acaba adquirint aquest producte. O sigui, és indirecte, però sí que existeix una relació. Sí. És la relació pròpia del mercat. Igual que jo treballo en Drupal pels meus clients, l'empresa quina sigui treballa en Drupal per la Casa Blanca, que és el seu client. És la relació del mercat, del mercat neoliberal, és el que hi ha alguns mòduls de Drupal que sí que estan esponsoritzats per institucions públiques, universitats, instituts, però és indirecte. Bé, en el cas de Somergia sí que hi ha relació amb les administracions. De fet, en l'origen, o sigui, el pla de negoci original era que es volia establir relacions bàsicament amb administracions locals per optar a les quotes que tenien els ajuntaments d'instal·lació de plaques fotovoltaiques. I de fet, doncs, els primers projectes de producció que ens vam poder involucrar va ser precisament amb uns quants ajuntaments, bàsicament d'aquí de Catalunya, en el qual doncs, es va optar en els concursos per instal·lar les plaques fotovoltaiques que els ajuntaments havien adquirit en forma de quotes. La idea era doncs, que els grups locals doncs, interlocutessin amb els respectius ajuntaments o altres administracions per poder, sobretot els ajuntaments doncs, que tenen una sensibilitat més social i més ambientalista, doncs, que entrés amb les dues línies aquests, els dos paradigmes sobre els que se sustentava l'organització, i per tant, doncs, hi tenim una relació fluida, per això doncs, tenim aquestes quotes de fotovoltaica doncs, en el concurs doncs, que hi pugui haver-hi doncs, uns criteris que afavoreixin doncs, que això es pot
artesanà, doncs, a un operador amb afany de lucre, doncs, que vagi a un operador amb afany de lucre, que és d'economia social, etcètera, etcètera. Quin ha estat el problema? El problema ha estat que les quotes aquestes es van acabar amb les restriccions que hi van haver-hi, les modificacions que hi van haver-hi, per tant, la línia aquesta ha estat totalment tancada. I d'aquesta, diguem-ne, bona relació o relació doncs, amigable amb les administracions, en aquest cas les administracions locals, de fet aquí també s'ha de dir que els grups locals, com amb el vessant d'activisme ambientalista, solen participar en consells locals de medi ambient, nosaltres aquí estem en el Consell de Global de Medi Ambient, hi ha doncs, aquesta implicació doncs, amb les dinàmiques promogudes per les administracions bàsicament locals. Ara, amb la proposta aquesta, bueno, que de fet està entrant en vigor, sobre la nova llei d'autoconsum elèctric, ens situa, diguem, enfrontar-nos de manera frontal contra l'administració. I de fet, des de Som Energia, i dins de la plataforma aquesta del nou model energètic, s'està començant a promoure una sèrie de mesures de desobediència contra la nova normativa de regulació de l'autoconsum. O sigui que, en aquest moment, amb l'administració, en aquest cas amb l'administració de l'Estat, doncs entrem en un enfrontament directe i amb el vessant aquest d'activisme promovent la instal·lació de kits d'autoproducció desafiant la normativa que farà que s'hagin de declarar. Les relacions que ens hem trobat nosaltres amb l'administració es pot dir que són residuals, que es podrien destinar molts més recursos dels que es destinen a els models productius com els que proposem. I ho diem perquè l'any passat amb el Carles vam estar a Equador i vam veure com realment una administració es podria plantejar de fer un canvi cap a un model que camini cap a una economia del procomú. Bueno, es podem mirar Flock Society d'Equador, que és un model realment molt currat, molt elaborat d'això, de com intentar tornar a teixir el teixit de coneixement del procomú. O, per exemple, en Burg, que estan fent via referèndum, han decidit que l'Ajuntament torni a comprar la xarxa elèctrica per fer una gestió ciutadana. No sé, que es podrien fer moltes coses que no es fan. No? Però entenem també que formem part d'un centre econòmic que està en descomposició i que estem heredant molts deutes, tenim molts vicis. No? I que potser el que ha de passar és viure una mica amb el deute per adonar-nos que per poder tirar endavant no s'ha de pagar aquest deute. I entendre que hem d'aconseguir unes comunitats resilients i unes empreses allunyades de bombolles financeres. La majoria de plans d'acció que proposem es basen sobretot en desenvolupaments globals que són a nivell local i creiem que l'administració local, en aquest cas, que hauria d'estar amb les parabòliques posades, no?, quan es tracten aquests temes, i més quan veiem l'estat de descomposició en no?, què es troben les propostes de teixit productiu aquí de casa. Tenen un model que sustenta només amb l'economia de rentes i dedica els pressupostos reals, els pressupostos que hi ha diners, no les migajes de joventut ni participació, és a dir, que els pressupostos reals en projectes tan inversemblants com un parc audiovisual, quan tot serà el futur de la indústria audiovisual a Espanya, o en parcs empresarials
que el comitè estratègic està format per Caixa Terrassa, la Mare de BBVA, la Cambra de Comerç de Terrassa, SECOC, el Consorci Sanitari, l'EITAT, la Murgua i UPC. I tenen la barra de dir que és un projecte ciutadà. Més enllà de l'administració local, amb l'administració autonòmica, nosaltres hem estat treballant amb escoles públiques, fent manteniment de xarxa i sistemes informàtics, i hem pogut palpar el fiasco total en què es troba el Departament d'Educació en matèria de tecnologia. Disfruten d'un col·lapse gradual, tot el sistema tecnològic està totalment col·lapsat, que rotllo un capítol de The Wire surt, que tenen moltíssims dotaments, tenen molta infraestructura, però no tenen cap pla d'implementació, no tenen cap pla de manteniment, ni fins i tot es carreguen la feina dels professors perquè destinin hores a fer coses que no saben. Però també s'ha de dir que no és només culpa del departament, això no és només culpa de l'administració, també és culpa de... Bueno, m'entenc jo, això és una qüestió algo més personal, que són els centres els que han acceptat també aquesta postura com. Aquest establiment de la relació de dependència absoluta i extrema amb grans empreses que disfruten d'una concessió de l'ordre de 20.000 euros el 2010, per exemple. I veiem l'execució d'aquests projectes, directament podríem dir que ratlla el frau, perquè no fan res, absolutament res. Es dediquen 2 hores cada 2 setmanes. Per això, o sigui, nosaltres categoritzem les nostres relacions com a residuals i creiem que a l'administració li està costant moltíssim entendre les dinàmiques comunitàries. Li costa molt entendre que hi ha unes exigències d'una infraestructura neutral i en el cas del software lliure els està costant més encara. I entenc que és perquè l'administració, si no està en una postura d'intermediació, no se sent com, entenc. En el cas d'aquí fer una administració, sí que a nivell més local s'han anat molts espais de relació amb l'administració, podeu comprovar-ho amb el wiki de GIFI, on hi ha un llistat, per exemple, d'ajuntaments que o bé tenen conveni, o bé han cedit espais, o bé han aportat recursos a fer xarxa oberta, doncs és un llistat bastant gran. Fins i tot a mi m'ha sorprès un llistat de campanars, rectories i esglésies que tenen infraestructura de GIFI, també estan a wiki, que és bastant gran. I també hi ha casos, per exemple, d'espais públics com escoles, biblioteques, que segueixen accedent a internet quan, per exemple, no estan funcionant, etcètera, a usuaris de GIFI.net. A la Casa Terrassa, que jo conec més, potser, per exemple, l'UPC hagués pogut fer, necessitava connectar 2 edificis, ho hagués pogut fer a través d'una xarxa privada entre ells, i va decidir fer-ho a través de GIFI.net. Tot el Palau, tot i que no va arrencar, però tenia un projecte molt interessant perquè tenia servidors al centre on els alumnes connectaven intranet i per no obligar els alumnes a utilitzar internet van muntar tot d'antenes perquè els alumnes poguessin connectar directament via wifi a l'intranet de l'escola. I per exemple tenia una altra escola, un institut que és el Copèrnic, que també té infraestructura wifi, que ho utilitza, crec, per no sé si ho va fer, però la idea era utilitzar-ho també perquè fa molts d'hora superior d'informàtica i era també per ajudar a veure com bé les xarxes informàtiques i tal als seus alumnes. A GIFI el reconeixement fins i tot de les institucions existeix. GIFI va guanyar un premi, no sé si del 2007, de la Generalitat, el Premi Nacional de Telecomunicacions, i un paper i una eina clau en la gestió entre aquesta comunitat difusa de GIFI amb l'administració ha sigut la Fundació, que és un dels papers que realment s'ha notat molt a l'haver-hi la Fundació i poder signar convenis, etcètera, amb l'administració. Més enllà d'aquestes coses, que en el fons moltes són una mica també residuals, és a dir, molts ajuntaments que han col·laborat en infraestructura per GIFI, en molts casos per
que tenien problemes de cobertura i la xarxa privada comercial no els satisfaria les seves necessitats i necessitaven veien en Gifi una possibilitat eficient per arribar-hi. Més enllà d'això, davant la xarxa oberta, l'administració té diversos reptes. No? Un és no fer només xarxes privades, entendre que hi ha altres maneres de fer xarxes, no? Quan es tiren línies de fibra en carreteres, quan es fan infraestructures públiques, etc. Entendre que no només tots els que poden participar en aquestes qüestions són xarxes privades, i quan fan xarxes, per exemple, ajuntaments, pues, per tenir wifi ciutadà o per tenir comunicar seus, etc., entendre la xarxa oberta multipropòsit, és a dir, que no només sigui perquè connectar unes seus o només sigui per oferir un wifi ciutadà, sinó que en aquesta xarxa pugui ser oberta, pugui ser multipropòsit, en el sentit que se puguin fer moltes més coses. No? Això és un dèficit que té l'administració, que rarament pues, aposta per un model de xarxa oberta. L'altre que té de l'administració també és entendre com posar en valor el domini públic accessible i obert. No? Per exemple, és una mica escandalós el tema de llicències, de les freqüències de les llicències. Cada cop que s'han d'alliberar freqüències, en cap moment es planteja alliberar freqüències i sempre es mira a veure com es gestionaran aquestes llicències, que és no? Com es pot treure més pasta però gestionant llicències de ràdio freqüència. No? S'ha de plantejar realment l'administració, els llocs on hi ha poca ampla demanda, fins i tot que és molt cara, s'ha de plantejar realment els costos que això significa, no? En temes d'inclusió digital, en temes de competitivitat per a les empreses i que exclou les seves professionals i pimes. No? S'ha de plantejar si realment la xarxa oberta pot ser una solució en alguns casos per rebaixar aquesta inclusió digital i guanyar més competitivitat a empreses. Una altra qüestió que s'ha de plantejar a l'administració seriosament és la dependència que té amb algunes empreses en determinats projectes. No? Molts hem vist projectes que han costat molts diners de crear xarxes i que al cap de 2 o 3 anys o canvia la tecnologia o l'empresa desapareix o es queda, no s'inverteix, es queda completament limitada i aquella inversió pràcticament que es va esgotant. No? Entendre els models de xarxes obertes també possibilita no tenir aquestes dependències a determinades maneres de fer les coses o determinades empreses. No? I finalment hi ha un tema més gran escala, però que és un tema clau, no només per GIF, sinó en tots els projectes així de posició cooperativa per internet, que és el tema de l'entrada de la xarxa, que això és un valor que ha d'entendre que és fonamental perquè els projectes s'hagin endavant. Obrim al principi d'obert de parada de preguntes pel públic. Si hi ha algú que vulgui preguntar, dubtar, qüestió. I si no, també en feu vosaltres, si teniu algun tipus de pregunta. Sí. I a més que una pregunta és un desig. I llavors pues, veure com començar a fer-ho realitat, no? Que és com, sobretot amb el que dèieu de la relació amb les administracions, no? Per plantejar-ho d'una manera propositiva, no? I comparteixo com l'Aleix, que la cosa no funciona bé, no hauria com de funcionar, no? Hi ha l'idea aquesta de plantejar el que en dèiem, el que se'n diu una cambra dels comuns, no, que com analogia a les tradicionals cambres del comerç que hi ha doncs, per tot arreu, agrupés a treballadors i a gent que viu d'experiències o de modes de producció P2P, que viu del preu comú, no? I que reunís una mica, diguéssim, els mínims necessaris per defensar els interessos de tothom, no? És a dir, des de proveir formació, doncs, el que fan les cambres de comerç, el mateix, però relacionada al preu comú. Jo crec que és una qüestió clau per plantejar interlocució amb l'administració, no? De la mateixa manera que la Cambra dels Models Propietius, propietaris i privatius planteja les seves condicions, doncs també plantejar-les des d'aquesta perspectiva. I tinc el meu dubte de com s'ha de fer, no? Sobretot en quina escala o com començar-ho a fer.
alguna pregunta més o no? Jo tinc una. Carles, quan has ensenyat el mapa del món, de les connexions, sí? Hi havia un buit, era només una franja que travessava els Estats Units i la Índia, Àfrica, però si poséssim el mapa, si ho contraposéssim amb el mapa de l'ús de la xarxa d'internet, on del món? Ja ha passat perquè s'ha fet el zoom mentre hi havia el play del vídeo. El que es veia no era la xarxa realment. Els que estan mirant no sabien què. Perquè portava confusió. Vale, perquè abans no sortia a Estats Units. No, clar. No sortia cap connexió als Estats Units. Tota la xarxa està pràcticament a la península, com es veu aquí. Però com que era una animació d'un vídeo i s'ha fet el play, s'ha quedat la capa i s'ha mogut el mapa. Llavors era una miqueta xocant. Les connexions a l'altra pregunta era relacionant Giphy amb la seva energia, no? La figura que ha dit el Carles que juga a la Fundació, no? Si esteu plantejant des de la seva energia un tipus de figura similar, no? Per superar, o sigui, amb la mateixa lògica, no? De moment no, però suposo que quan, diguem-hi, aquestes limitacions d'organització tant, diguem, de l'organització a nivell d'expansió territorial com de l'organització interna de Somergia com a empresa, això segurament s'acabarà per una via d'aquestes, o s'acabarà per la via de la Fundació, s'acabarà per la via de la cooperativa de treball, perquè no tindrà massa sentit que l'organització acabi sent doncs una empresa clàssica, sinó que es vagi a buscar un tipus d'organització doncs més d'acord amb la visió de l'organització. Una cosa que volia comentar d'això que de Som Energia i Giphy, que jo estic els dos, a Som Energia només com a client i ja està, que sí que hi ha una afinitat amb dos o tres conceptes, no? Un és, per exemple, ara amb això de la campanya aquesta de desobediència, de vendre els kits solars amb rebaixa, els socis i tot això, doncs ho transporta una miqueta en la línia de Giphy, del que seria, no sé si es diu microgeneració o alguna cosa així, no? Que llavors sí que seria molt més similar al model de Giphy, que és que realment tu acabes fent tu ets el propietari de l'infraestructura i us poseu d'acord amb tota una mena de gent, llavors aquí sí que hi ha un vincle molt clar, no? I és una miqueta la diferència que li veig entre el Som Energia actual i el de Giphy. A part que hi ha moltes afinitats ideològiques, i sé que molta gent de Giphy segurament ho és, perquè se'n parla, als fòrums, i també, per exemple, en el tema dels comptadors intel·ligents, que ara es parla, doncs també el fet de poder tenir una infraestructura pròpia, paral·lela o alternativa, doncs també hi ha com aquí com un vincle que dius, hosti, aquí hi ha possibilitats. No sabem bé com ni què, però dius, coi, no? Cooperativa, xarxa, comptadors, internet, Internet of Things, Smart Counter, o què diu, vulguis dir. Perdoneu, perquè jo he hagut una estona que he hagut d'ausentar i potser faig una pregunta que ja havíeu contestat, no? Però quan parlem de les xarxes d'internet, bueno, jo penso que som energia en molts aspectes, no? de consum, de grups de consum, de cooperatives de consum, d'un referent, no? Vull dir, per la forma en què ha crescut, pel model que representa, pel desafiament, no? Per la radicalitat de la proposta respecte al problema, no? que vol afrontar. Llavors, jo, pensant en el tema de l'internet, costa pensar que no hi surti una alternativa semblant, no? Com fa temps, quan va venir a Richard Stallman, va venir un profe de la Universitat de Còrdoba, que plantejava que un dels problemes importants de l'internet no estava en la distribució, estava en la propietat, no? Molt poques empreses tenen el control absolut sobre l'internet. I, en certa manera, doncs, pensar formes
de propietat col·lectiva, no? De gestionar, no sé si jo és satèl·lic, no sé. Vull dir, suposo que són coses que s'han pensat, no? I no sé si hi ha un límit real, no?, per accedir a aquest tipus de coses, o realment el problema és de, simplement de fer la proposta i organitzar això, no? No, bueno, no sé, això és un... Si em passa que és relativament senzill, és un punt de vista teòric, i no sé si des d'un punt de vista pràctic és factible o no. Però és veritat que és un problema, no? És una propietat col·lectiva, comú, d'un servidor d'un lloc universitari, o el que sigui, per accedir a, diguem, a aquesta gestió col·lectiva de l'internet. Pues, no sé com es pot afrontar això, no? Estant d'acord amb la filosofia de tenir propietats col·lectives en les infraestructures, no tinc clar que la solució de tot sigui la propietat col·lectiva de tot. Perquè l'esforç que has de fer per gestionar una propietat col·lectiva és prou gran. Aleshores, si no sé què és millor, si plantegem una lluita perquè l'administració garanteixi per llei la neutralitat de la xarxa, o bé gestionar la xarxa. És que si hem de començar a gestionar totes les capes de la vida, l'autogestió explota, no? O sigui, no tens temps físic d'autogestionar tot el que estàs fent servir. Aleshores, com a part d'aquestes relacions amb l'administració, pot haver una relació mitjana que sigui exigir la neutralitat de la xarxa. Si tens neutralitat, la tens que vestir i tal, però la qüestió seria que per plantejar aquesta beligerància has d'estar organitzada. T'has d'organitzar. I no tenim ara mateix les organitzacions ciutadanes que assumeixin aquestes lluites. Un nou sindicalisme que assumeixi, diguéssim, qui lluitaria per la neutralitat de la xarxa. Doncs la faríem al Twitter i a correr, perquè ja no hi ha més, no? De fet, això que has comentat tu d'Alemanya, que doncs, amb Burg van decidir un referèndum recuperar la titularitat pública de la xarxa de subministrament. A Berlín ho van fer, però no van tenir suficient quòrum. És el que hi ha d'un moviment a Alemanya massiu, diguem, en aquesta línia. O sigui, després de produir-se les privatitzacions de les xarxes de distribució, i està fent un moviment, perquè a més allà a Alemanya estan sortint cooperatives diguem, de molt tipus de producció, perquè allà sí que ja es mantenen, diguem, les primes a les renovables, estan sortint moltíssimes cooperatives que es dediquen a això, i el moviment, precisament, doncs això és de tornar a recuperar la titularitat d'aquestes infraestructures que s'han privatitzat. Però clar, venim de tot el moviment al contrari, o sigui, del foment de la privatització de les xarxes de subministraments. I aquí a Catalunya ara estem en una situació de l'aigua, no? Però anant al que dius tu, jo crec que la idea de sumar energia precisament era aquesta, és a dir, i a més hi ha una altra pota de l'organització i del model que us he comentat, i és que de fet s'ha fet inversió també, i s'han fet uns productes, diguem, unes línies d'estalvi adreçades als socis precisament per poder invertir en projectes. Els projectes aquests dels sostres fotovoltaics s'han fet a través de contribucions dels socis, o sigui, una mica la línia ha sigut no, doncs, de treballar perquè es faci públic unes xarxes que són privades o semiprivades,
sinó que es facin cooperatives, diguem-ne, privades cooperatives. O sigui, la nostra lògica és dir, doncs, bueno, si podem alliberar doncs, uns recursos dels oligopolis i passen doncs, a ser gestionats cooperativament, privadament, però cooperativament, doncs s'ha optat per aquesta via i, a més, això també és una alternativa a l'estalvi doncs, dels cooperativistes, també, doncs, que hagis d'estalviar doncs, amb la banca convencional i puguis estalviar amb projectes diguem, que serien equiparables a la banca ètica. Tot i així, no hem plantejat inconvenients. Nosaltres ara tenim, com a major tenim problemes, primer, doncs, perquè el model aquest que s'havia plantejat, precisament, doncs, de ser propietaris de tota l'energia que volem, de produir tota l'energia que volem consumir, que passava, precisament, per créixer doncs, amb inversions, per anar construint projectes, i si convenia doncs, a crèdit o com fos, això de moment s'ha tallat, doncs, perquè el nou model no hi havia per poder fer negoci en aquest sector. I això també planteja que la via de finançament d'aquests projectes pugui acabar tenint problemes, que és el que els ha passat als de Mondragón. A Mondragón, els cooperativistes formaven part de l'empresa i el deute que ha acumulat Mondragón és deute que han acumulat els cooperativistes i això vol dir que, o sigui, les seves aportacions s'han quedat en una situació gairebé com els de les preferents i se'ls ha produït un problema de collons. O sigui que, clar, aquests models també tenen les seves febleses. L'altre tema que també és important comentar aquí és que per què el govern d'aquí ha posat, o sigui, una llei tan dura, o vol implantar una llei tan dura amb el tema de l'autoproducció, de l'autoconsum, precisament perquè, clar, és autogestió i el que els interessa, diguem-ne, és que no hi hagi gestió, sinó que passi tot a través de les xarxes que controla l'internet a través dels oligopolis, diguem-ne. Clar, quan tu estàs produint, autoproduint, és una part de la producció que treus doncs, de la circulació del control d'aquests oligopolis i amb les telecomunicacions doncs, passen les quartes parts del mateix. No? Per tant, clar, aquí es planteja una lluita, diguem, contra unes hegemonies. Jo tinc unes preguntes per tu. Primer, bueno, a part de que això, que també és un... podria permetre la transnacionalitat, vull dir que tu podries, algú d'estar a l'Empordà convertint la seva energia, podria arribar a compartir-la amb algú de Rosselló sense cap mena de problema, vull dir que també planteja certs dubtes d'intermediació. No? I llavors, bueno, dues preguntes. Una, si esteu fent projectes d'innovació, si us esteu plantejant d'alguna aliança amb el que estan parlant abans de gent que són universitats o fins i tot l'ideal que seria el que dèiem abans d'empresores PSC que facin plaques solars, coses així. I llavors l'altra, si el ser cooperativa de consum teniu mecanismes per evitar que es caigui en el que els hi ha passat a les cooperatives de consum, no? Que la més gran, per exemple, és una cooperativa de segurs que ningú sap que forma part d'una cooperativa, no? I en canvi és cooperativista, no? Que és una relació amb el clientelar. I llavors, és també que crec que Alemanya també s'està jugant una altra partida, que és, i per sort hi ha un contrapoder allà que està fent tot el tema de l'autogestió i la xarxa elèctrica ciutadana, perquè sí que s'està jugant una partida que és
d'oligopoli contra la ciutadania, no? Perquè hi ha tota la bombolla d'energia verda, que aquí també hi és, potser en menys mesura, no? Perquè no hi ha els parcs eòlics que hi ha ni tot, però també hi ha, una partida a jugar, no? Que és similar a la que a la realitat d'internet. A veure, amb el tema de la innovació, és evident, o sigui, de moment no s'hi està, de fet, s'està apostant per innovació en el sentit d'un, bueno, per exemple, una de les apostes que es va fer és invertir en una planta de producció d'electricitat a través de biogàs produït per a través de biomassa. S'està col·laborant també a escala petita, per exemple, en temes de biomassa, en instal·lacions autònomes, això s'ha dit en unes escoles. Però diguem-ne, innovació i més de primera línia, de fet no s'hi ha entrat. Però jo crec que ha de ser un dels en el moment diem que l'organització, si diu una certa estabilitat, de fet, actualment, aquest any sembla que serà el primer any que s'arribarà a un equilibri, no aquest any, el 2014, a un equilibri d'ingressos i despeses, però ja s'arrossega doncs, tota la inversió que s'ha hagut de fer inicialment i fins aquest any doncs, han estat tècnicament en pèrdues, diguem, no? No s'ha recuperat la inversió, però evidentment ha de ser, de fet, la persona que va néixer com una mena de spin-off Universitat de Girona, no? Universitat Pública de la Universitat de Girona, i per tant ha de ser una línia claríssima. Sobre la transnacionalitat, això ja s'ha plantejat, perquè quan es va veure que no hi havia sortida, hi havia diners que no se sabia com invertir, perquè com que es van tallar les inversions en fotovoltaiques, un sostre fotovoltaics, que era la previsió més gran que s'havia fet, doncs van quedar uns diners que no sabien bé com invertir-los. I un dels plantejaments que es va fer, que escolta, doncs, anem a invertir altres mercats elèctrics que sí que bonifiquin les renovables i, per tant, que més ens dona, doncs, que, doncs, escolta, el balanç zero el podem aconseguir, no cal que produïm l'energia, doncs, perquè l'Empordà ho podem produir a Rosselló perfectament, perquè a mi circulants és igual, no? Total, la que ens arriba a casa no sabem ben bé, no? I per tant això es va plantejar, i un dels temes de debat que hi va haver a l'última escola d'estiu que vam fer va ser precisament aquest, és a dir, per què no anem a buscar, ja que tenim capacitat d'inversió, ja que hi ha gent que vol invertir en energia renovable, en comptes d'invertir doncs, en productes d'estalvi convencionals, dels bancs de la banca convencional, doncs, ajudem-los a fer aquesta inversió allà on el mercat de renovables sigui més rentable. I per tant és un dels temes que està aquí en cartera. I sobre el tema aquest de l'organització cooperativa, bueno, aquest és un dels clàssics, o sigui, les assemblees, les tres quartes parts del consum de neurones que hi ha és sobre això, o sigui, és sobre si creixem allò que dèiem, si ens hem d'organitzar territorialment perquè la gent pugui participar a les assemblees, perquè no acabi doncs, sent una cooperativa sense participació, en què es produeixi l'autonomització doncs, del consell rector i acabi sense mesures de control democràtic. Es va proposar fer un sistema de votació per internet que pogués votar tothom a l'assemblea. Bueno, de fet, a les assemblees aquest any es van fer sis centres, es va fer en streaming, i vam fer, es va poder, aquí a Terrassa vam crear doncs, un dels nuclis, i bueno, es va parar, llavors la gent va votar aquí, es van enviar els resultats, per tant, és una de les obsessions, diguem que, no es perdi el control democràtic de l'organització, i és una de les coses que a nivell d'organització fa que està més com a la missió de projectes d'aquest.
L'altre tema, diguem, és que això és molt poc productiu en termes de competitivitat, diguem, no? Però és el que, és una de les obsessions. Jo el que sí que jo m'apunto precisament el que hem plantejat és dir, escolta, per què no veiem a veure com podem cooperar a nivell intersectorial, o sigui, si trobem algun punt de sinergia, doncs aquestes diferents organitzacions ho plantejaré en algun d'aquí, ho elevarem en la gerència de Girona, doncs, si no són doncs, de conèixer-nos, jo veure doncs, si poguéssim trobar espais d'intercanvi del que sigui, no? Perquè un altre dels temes que vull plantejar és que per mi, el que té de bo Sumergia és que és una cosa fàcil. És a dir, bueno, és tan fàcil com que, o sigui, tu et fas soci, et canvies doncs, de comercialitzador i ja estàs dins. I això no et dona uns avantatges competitius a nivell econòmic, perquè, ja ho hem dit, és que no busquem produir més barat ni retribuir en beneficis als socis, els beneficis en tot cas els hi venen, no com a accionistes de la cooperativa, sinó perquè són prestadors de la cooperativa, fa doncs d'entitat financera. Per tant, els beneficis han de venir doncs, en termes doncs, de sostenibilitat, en termes de visió doncs, de l'organització, o això és de retorn a la societat, en termes d'innovació, etc. etc. Jo, per exemple, amb el tema de Pinet, jo el comentaria, és fàcil, o sigui, jo, com a ciutadà, doncs no vull contribuir, o no vull ser esclau d'una xarxa privada, és fàcil per mi entrar a la xarxa pública, és tan fàcil com fer la Suma Energia. Bueno, el tema és que Gifi no es planteja ser, no té una competència tan directa amb un altre model, sinó que no es planteja ser operadora i una ISP. No, en aquest sentit no competeix tant, que planteja un tipus de xarxes, no oferir internet com oferir un altre operador. No? Llavors, Gifi està més enfocat a l'autoservei, és a dir, que tu puguis, amb tota, perquè és una xarxa oberta, que tu t'has explicat, un contacte igual, tu t'ho puguis arribar a fer. Si tu no ho saps fer, perquè tens coneixements per aplicar, perquè el coneixement és obert, tu puguis contractar un instal·lador o algú altre que competeix amb altres instal·ladors en igualtat de condicions perquè tot com s'ha de fer la instal·lació és completament obert i transparent. Però tu el que fas és estar connectat a aquesta red d'aquesta manera i llavors en tot cas amb acords amb altres usuaris pots arribar a sortir d'internet. Però és per acords amb altres usuaris. Gifi no et proporciona sortir d'internet. No? És a dir, per exemple, jo el meu pare el deixo sortir per un espanyol que soc content i el deixo sortir per l'ESL de casa meva. Per exemple, l'ESL de l'ESL que em sobra i el deixo sortir. De la manera que el meu pare deixa de ONO i surt per la meva ADSL, però no és ben bé una operadora, no? Estem al mateix nivell i per tant jo puc compartir excedents amb altres, és un... En aquest cas és una mica diferent, però la competència no és directa, no? I potser no pretén ser operadora, no? Però pretén ser una xarxa oberta on tothom hi pugui participar en igualtat de condicions. No sé, hi ha una mica de diferència quan em coneix. Llavors, quin és l'avantatge que té els usuaris? Infinet. El fet d'estar a la mateixa xarxa es poden fer acords entre usuaris, o jo mateix, com a usuari, tinc diverses nodes, per exemple, amb una instal·lació ramadera, pot tenir estar Infinet i controlar totes les màquines de les seves granges des de casa, cosa que si hagués de ficar de ser a cada una de les granges, a part que no hi va l'operadora allà al mig d'una granja posant-ho allà de cel, no podria fer-ho. En aquest sentit no necessita internet. O som diversos, contractem un internet, el compartim entre uns quants i utilitzem Gifi com a capa perquè em permet això. Però l'objectiu del projecte no és tant donar internet, sinó construir una capa oberta on poder donar tot tipus de serveis. Per tant, el model d'empresa no està enfocat a explotar la xarxa, sinó a explotar serveis secundaris. Tot i així, en el cas que hi ha excedents, perquè hi ha molta gent que no utilitza totes les seves línies a internet i hi ha excedents que es comparteixen i hi ha molta gent que està sortint a internet, doncs
En veritat sí que és competència, perquè hi ha gent que es dona massa la seva operadora i ho fa a través de l'IFI, però no, tampoc és l'objectiu. Deixem aquí, gràcies per haver vingut, gràcies als ponents, i bueno, tanquem el cicle, continuarem pensant i repensant, i això parlarem, ens tornarem a trobar i ho acabarem de construir, no? O sigui, això que deia la Marga de les dues versions de l'antropologia, no? La bona i la dolenta, suposo que en algun moment, no? Tindrem a empenyar cap a la bona, no? I bueno, moltes gràcies i bon dia.